Bé, estem amb l'Anna, que potser la coneixeu d'aquella altra sèrie que vas rodar en el seu moment, que era Bill Botel. En aquesta sèrie també interpretes un personatge. Quin personatge és? Soc la Sandra, o la nena mona. I com és la Sandra? Doncs és una nena una mica tonta, molt paveta i que sempre està molt feliç, encara que sigui un enterrament o el que sigui, sempre està rient. I és així, no? En aquesta sèrie podrem veure cantant, malauradament, desafines, perquè ho diu el guió, i hauria de deixar clar que tu no cantes malament. No. Per tant, com que en la sèrie et veurem cantar malament, per què no ens cantes a l'Ave Maria correctament? I així ens demostrem... Puc cantar el del Bisbal? Canta el Bisbal, perquè si no té que sabes cantar, vinga. Ara com era del Bisbal. Ave María, ¿cuándo serás mía? Ave María, cuando serás mía, si me quisieras todo te daría. Ja està, no? Molt bé, doncs ara si vols acomiadar-te donant algun missatge als nostres espectadors. Doncs espero que s'ho passin veient el capítol igual de bé que nosaltres ens ho hem passat gravant i que s'animin a provar aquesta experiència de col·laborar amb un grup així tan bonic com sou vosaltres. Moltes gràcies. Oh.